Som-hi, i ja anem desfilant. Expositors que venen de diferents llocs o destinacions del territori o d'altres autonomies. Benvinguts a aquest acte d'inauguració i, com sempre, primer que res i abans del torn de paraules, mossèn Ferran. En aquell moment
l'Ajuntament va agafar la base i a través d'una regidoria, que llavors era la de festes, ho van impulsar amb la col·laboració, evidentment, de tots plegats. Nades més, jo aquí acabo, és la meva última fira, he complit, ha sigut complicat pel tema econòmic, però satisfet perquè no l'han pogut tirar davant i l'han pogut salvar malgrat la marejada que en cert moment hi ha hagut a la nostra economia. Moltes gràcies a tots. I segons perquè teniu un compromís amb l'alcalde. Fa 3 anys, o 3 o 4 anys vaig vindre aquí, vam estar veient les cooperatives, vam estar veient el Museu de l'Oli i tal, i em va dir, un dia s'ha d'inaugurar la fira. I clar, o venia aquest any amb ell o... perquè no m'ho trobava. La fira sí, la fira es pot considerar, però no em trobaria en Jordi. I llavors, pues, quan em va dir, vols venir, li vaig dir, no puc fallar aquest any si haig d'anar, no? I per què porto tant animal? Bona fira. A una experiència, perquè des d'aquí realment podem tocar el cor dels consumidors. Algú ha vist l'anunci de Nadal de la loteria? És allà del producte en si, que és el boleto de la loteria. Espero que l'any que ve tornéssim a estar tots aquí. I ara... Regidors, membres de la Comissió de Bous de Santa Bàrbara, menys de... Una vegada està feta aquesta salutació de benvinguda, obligatòria, naturalment, però tot... Ara,
Bueno, hem arribat al final, quasi al final, perquè òbviament un acte important dintre de... ...fotografies en la que es poden realitzar diferents retocs al del sol. Pues enhorabona, moltes felicitats i un fort aplaudiment també per a ella. A gaudir de l'oli brusco, de l'oli hidrolei, en este cas, durant tot l'any. Eh? Moltíssimes gràcies a tots per participar. Tal com vos dia, tenim perfil al Facebook. Has quedat? Tercera. Tercera? De què és això? A veure, explica-m'ho. Este pa tu, carinyo. De plegar olives? Sí. Has plegat bé les olives? Sí. Ara. Què has fet la segona, tu? Molt bé, la segona, aquí. Ella la primera? Això de què és, de plegar olives? Plegar olives, tirar la de l'aixada i tirar pinyols. I tirar pinyols, molt bé. A l'ataque! Què és a ballet? Dispara des de ball, que és més fàcil. Va, peligro! O sigui, la definició d'organolèptica és l'absència de defectes. Clar, llavors, dins de l'absència de defectes...
tirar les olives, totes dintre les barcelles, però jo me distraïa mirant-lo les babelles. Thank you.
se mira un per la dona, per amb el fill ja ho fa un equip a la neteta. Arreu. Adéu. Gràcies. Pues deixar un altre i prou. Maribel va passar. Circuleu, que no deixeu passar. Te quedarà sense, que només queden dos. Va, ràpid, circuleu.
sou repetides vosaltres, eh? La boca plena. Tu no? Ja, la boca plena. L'última, no? L'última. Pel Barcelona. Carla Múria i per últim, Judit Ole, com guanyes, ole!